anem a buscar. Vine a robar-me l'aire, vine aquí, balla amb mi, balla com una lluna a l'aigua. Després de la missa major i d'escoltar a Pubilles i Quintos interpretant la salve a la Verge Candelera, ara és el moment de la festa del vermut. 9 anys consecutius de la recuperació d'aquesta festa aquí a la Plaça Nova, on amb una música de jazz i el vermut es farà l'hora de dinar. Per tant, us deixem amb aquesta festa del vermut. Amb el vostre permís anem a intentar demanar un vermutet, que és el que toca el dia de la Candelera abans de l'hora de dinar. Hem sortit de missa i anem a provar a veure si hi ha algú que mos pot servir un vermutet. Molt bé. Ignasi, a veure si mos poses un vermutet, però d'aquells bons, Vinga, a veure. Este d'aquí, vinga. Vinga. Doncs bueno, a la vostra salut i molt bones festes. De totes maneres, volem saber una mica l'opinió de la gent. I aquí tenim un jove. Hola, company. Hola. Això del vermutet va la mar de bé, tant. I tant, després. Per a començar el dia, ja per a calentar motors, en primera. És igual que sigues jove que sigues gran. El vermutet abans de l'hora de dinar va sempre molt bé. En primera. És el millor que hi ha. És el millor que hi ha. Doncs molt bé, gràcies, company. Anem a veure si podem agafar algú més, perquè... A veure si agafem en algú. Anem mirant cap aquí. Escolteu, com ho veu això del vermutet abans de dinar? Això et dona un ànimo que va, què t'he de dir ara? És el millor que pot haver ara. Molt bé, doncs, vinga, doncs. Vinga, gràcies. Voleu vermut o no voleu vermut, vosaltres? Sí? Un vermutet fareu? Home, és el que toca, ara és el que toca, vermut i força de festa. Vinga, doncs. Gràcies. Més cap allà, vinga, tirem, anem en busca de les Pubilles. Perquè també beuen vermut. També beuen vermut. Què fas? Fer-lo vermut. Molt bé, doncs. Doncs vinga. Lo vermutet o... Sí, tot, una miqueta de tot. Sí. Molt bé, vinga, doncs. A veure si arribem a les Pubilles. A veure si... Vinga, veniu cap aquí, veniu. Veniu les dos. Veniu les dos. És molt difícil, això. Veniu cap aquí. Què passa aquí? N'hauria d'haver vermut aquí? No m'agrada l'alcohol. Molt bé. Però bueno, aquí hi ha un ambientasso, a l'hora del vermut. Ja. Això està molt emocionant. Tu ja l'has fet, el vermut, o no? No, jo tampoc sóc alcohòlica. Jo aigua i Nestí. No ens agrada l'alcohol. Però bueno, per cert, només portem... No arriba a 24 hores de festes. Com ho porteu de moment, vosaltres? De moment bé. Ahir vam sortir, però poca estona, però avui ja sortirem molt. Sí? Avui és el sopar de Pubilles i Quintos. I avui sí que veurem una miqueta. Molt bé, doncs moltes gràcies, Calla, que agafarem altres opinions, ja l'última. Escolteu, veniu a fer un gotet de vermut, vostè? Sí, i l'any que ve puc tornar a vindre. Claro, En salut teu, perquè va la mar de bé el vermutet, no? La primera vegada que em ve aquí no puc. Sí, Màric. Però bueno, fareu una excepció avui. No faci sortir la tele que em veurà. Hombre, claro, fareu una excepció. Vinga, doncs.
No, un dia és un dia, no passa res. penjar. Molt bé. Vinga, doncs, bueno, en aquestes opinions i el vermut us deixem. Mos veiem al futbol.